fa molt de goig tornar a estar aquí. Hem vingut a fer dues coses diferents. Una, allò de remengar-nos i repassar una mica com tenim les coses tant de cara al congrés del dia 17, que com ha explicat l'Eloi, clourem a la part més de programa, de partitura i ideològic. L'altra, doncs, nosaltres som un partit junts amb mentalitat municipalista de voler arribar a tots els racons del país per poder ser a tots els racons del país útil a la gent i per tant hem fet el repàs de com s'està treballant i de totes les candidatures i després també em feia molt de goig poder venir aquí, l'última vegada que ens havíem vist era a la plec del Cargol, que exercies d'alcalde accidental, per manifestar tot el suport en el Toni, posar-nos a la seva disposició. Nosaltres aquí som els forasters, però el que venim és posar-nos a la seva disposició. Estem molt convençuts que això anirà molt bé aquí i estem convençuts perquè som testimonis de la feina que s'ha fet, malgrat totes les dificultats. Malgrat les dificultats, que tu no ho diràs mai, perquè no ho vols dir mai, però això demostra la força i el coratge que tens i vas tenir alguna dificultat personal, a la salut, i sempre t'ho calles, però això demostra fins a quin punt t'ho estimes i t'il·lusiona, de la feina que has fet, que davant les dificultats, la gent que ha estat al món municipal aquests anys, les coses a vegades s'obliden ràpid, però els 2 anys de pandèmia ha estat duríssim, perquè així com a nivell nacional arriben estadístiques, en una ciutat el que fas és posar noms i cognoms a tota la derivada de problemes que ha generat la pandèmia, però inclús això no ha frenat tots els projectes que a principi de la legislatura vol dir que tiraria endavant. Per tant, venim molt convençuts, tenim moltes esperances, el respecte és absolut per la gent que ha de votar i per tant no farem cap afirmació, però sí que a nivell nacional, amb el resultat de Lleida, és dels llocs que diem, escolta, aquí és un dels llocs on clarament podem tenir l'esperança de tenir l'alcaldia i ho diem així de clar. Durant el procés intern d'elecció no ens hi hem posat gens, l'únic que hem garantit és que respectés totes les normes que ens hem dotat perquè la seva elecció sigui plenament democràtica amb la participació de tots els afiliats i un cop acabat aquest procés hem vingut aquí i ara farem una trobada amb tots els afiliats i alguns simpatitzants i ells ens explicarà el projecte que té per la ciutat els propers anys i nosaltres, que quedi ben clar també, que té tot el nostre suport i per tant molt content d'estar avui aquí. A Lleida fa uns 15 dies aproximadament es va cloure el procés de les primàries en què després d'un procés de votació popular entre els associats vaig obtenir la seva confiança. Com que avui també és la primera compareixença que faig des del que el dia que es va votar d'entrada molt content i satisfet per la confiança dipositada pel conjunt dels associats i associades que van votar aquell dia que pugui representar la candidatura de Junts per Catalunya a Lleida a les properes eleccions municipals i donar continuïtat amb aquest procés de canvi que vam iniciar a les eleccions de l'any 2019 en un context molt complicat i molt difícil, perquè durant 3 anys, que han passat moltíssimes coses, d'entrada convé recordar que vam ser capaços de deixar enrere el tripartit del 155 que vam tenir a la nostra ciutat i que per tant vam encetar una etapa de canvi i de transformació de la ciutat amb molts dels projectes que s'han anat treballant en aquests darrers 3 anys. No ha estat fàcil, ho hem reconegut des de bon principi, 2 anys de pandèmia, una situació financera de l'Ajuntament desastrosa, però tot i així, des de Junts per Catalunya hem liderat aquells grans projectes de transformació per la ciutat, com la nova estació d'autobusos amb una inversió de més de 40 milions d'euros, tot el desenvolupament de Torreblanca 4 Pilans, que vol dir el polígon més gran de Catalunya, 1.280 hectàrees, projectes emblemàtics com les bases d'Alpicat, que fa dècades que se'n parla i que no s'havia abordat mai, o d'altres com avui els que hem aprovat al ple, com és la cessió dels solars per la construcció de l'Institut de Capont o de l'ampliació de l'Escola dels Camps Elisis, per destacar-ne molts d'altres. I més projectes que es veuran. Durant 3 anys s'ha treballat de valent, de forma intensa. Molts d'aquests projectes a poc aniran veient la llum, també des del punt de vista d'inversions importants que vindran a la nostra ciutat. Més de 10 milions d'euros que ja portem amb els fons europeus i que també permetrà fer aquest canvi importantíssim. I per tant, entomo aquest repte d'encapçalar la candidatura de Junts amb molta il·lusió, amb moltes ganes, molt il·lusionat,
perquè justament fa 4 anys vam posar el camp base, vam quedar poc més de 2.000 vots de ser la primera força política a la ciutat de Lleida i crec sincerament que amb tota la feina que s'ha fet en aquests darrers 3 anys i amb la que farem durant el proper any serem mereixedors no tan sols de la confiança dels electors que ens van votar a les darreres eleccions municipals, sinó d'aquestes 2.000 persones que ens van faltar per obtenir ser la primera força a la ciutat de Lleida i llavors liderar el canvi que nosaltres, en aquest cas jo, defenso i vull per la meva ciutat. I per tant, tenim pel davant quasi un any que serà molt intens, que serà d'explicació de molts projectes, però també il·lusionat amb que el repte que tenim pel davant pugui fer possible que Junts encapçali el canvi a la ciutat de Lleida sent la força més votada i evidentment ostentant l'alcaldia de l'Ajuntament de Lleida. Junts en aquests moments estem en un moment emocionant, en un moment on estem al mig d'un congrés, vam fer un congrés a Argelers on es van escollir com a secretari general el Jordi, que avui ens acompanya, com a presidenta la presidenta Borràs, i ara fem aquesta segona part del congrés, el 17 d'aquest mes, per tant estem en un moment efervescent de preparar esmenes, de preparar les diferents esmenes per a aquest congrés. Com a vegueria estem treballant totes les TMTs de tots els municipis, estem en diferents fases, en uns municipis que ja tenim la CMT feta, estem creant tot un seguit, tota una segona tongada de municipis, anirem treballant aquells que encara no tenim al cap de llista. Com a vegueria també avui hi ha Assemblea de Lleida, perquè és la primera assemblea no local que feu amb el Toni Postius com a candidat electe d'aquestes primàries que van bé els dies del qual acompanyem tant des de la nacional com des de la vegueria aquest candidat de la capital de la vegueria. I res, només jo per acabar dir que Junts per Catalunya es va crear i com a fundació tenim l'1 d'octubre, la data fundacional, per tant anem camí cap a la independència i ara ens trobem una vegada més que d'alguna manera la nostra presidenta, la presidenta del partit, s'està tractant totalment injustament i des de la vegueria de Lleida també volem donar tot el suport a la presidenta Borràs.